Com en el cel i tornar és el nou disc dels Pets. En poques setmanes es va posar el número 1 de les llistes del Principat i en els 15 primeres posicions de discos de tot l'Estat. Ja fa més de 20 anys que els Pets defensen el seu pop pels escenaris catalans, un pop que ha crescut amb ells, seriós i molt emocionant. Aquest estiu els Pets presenten pels Països Catalans el seu novè àlbum d'estudi, Com anar al cel i tornar. Els Pets continuen amb la seva fórmula de fer música que faci moure i amb un text que faci pensar. És el cas de la cançó que dona nom al disc, Com anar al cel i tornar. I en aquesta cançó és com si diguéssim és el punt entremig, perquè parla justament d'aquell moment en la relació amb una persona en què estàs bé i la relació tira endavant, però tens com un pressentiment de que la cosa ja ha tocat el cel i comença a anar avall. Fa uns anys les lletres i músiques dels Pets veuen del pop anglosaxó, des del tall clàssic de John Lennon, Paul McCartney i Ray Davies. El més actual d'Elvis Costello, Jervis Cocker o Arctic Monkeys. Algú ha qualificat els protagonistes de les lletres del nou disc dels Pets de personatges perdedors. No crec que siguin perdedors. A més, aquest és un concepte molt feixista. Són gent que tenen problemes i no són superherois. No són d'aquells que arreglen les coses tirant quatre tiros o... No, són gent normal i corrent que tenen entrebancs però que els superen amb coratge i amb dignitat. Amb pit i collons, que es diu en la nostra llengua. Joan Reig també ha escrit lletres de les cançons. És el cas d'Espurnes de Coratge i Ningú, on Reig fa una interessant reflexió sobre el món dels vells. És una societat que no afavoreix gaire la comunicació. Som capaços de parlar amb un mexicà o amb un brasiler via internet, però ignorem quins problemes té un avi de 80 anys que viu a la nostra escala. No? Una mica és això que volia dir. Com anar al cel i tornar és el tercer disc dels Pets que produeix el prestigiós músic i productor nord-americà Brad Jones. El Quintet Gossos perfeccionen amb Oxigen la línia elèctrica que ja encetaven amb el seu disc anterior, 8. 12 noves cançons que agradaran amb col·laboracions com la de Macaco a Corren. Esta, no sé quina hora és, però es fos fa estona. És fàcil veure que... Els també manresans d'Ep arriben al seu quart disc, Equilibri, amb noves cançons de clara línia pop i amb molts colors musicals. Cançons com Tot el que més desconeixo i Revolució, la banda sona molt més potent que mai. Sant Pedro presenten l'atracció monumental, 10 belles cançons de pop refinat que posa les seves arrels a Barcelona. Un àlbum agradolç que desprèn un alt valor sentimental. D'extramur sento el bullici, la remor d'una intensa vida social. La foto d'avui és possiblement la del millor grup de rock que hi ha hagut a la història, almenys la banda més gran que ens va visitar el passat 21 de juny a l'Estadi Olímpic de Montjuïc. Parlem, esclar, dels Rolling Stones. Treballar a l'entorn dels Rolling Stones és com fer-ho dintre d'una gran multinacional on res queda a l'atzar. Allà els fotògrafs ens apleguen avant mitja hora abans del concert i arriba la senyora Miss Caroline, que és fixa ja a totes les gires dels Stones, és la sisena vegada que els feia, i la sisena vegada que vaig rebre la xarra de Miss Caroline, que ens explica tot el que podem fer, deixar de fer els moments perillosos, els moments concrets, la il·luminació que tindrem, les prohibicions que tenim de fumar, d'acostar-nos a l'escenari,
tot perquè quan el concert comenci i estem allà amb les nostres càmeres, tot surti com ells volen que surti. La foto, en aquest cas, les dues fotos, són primers planos de Jagger i d'aquest Richards, que bueno, es nota les arrugues, es nota el pas dels anys, però almenys ells no s'amaguen. No fan com altres grups, com Paul McCartney, com Madonna, que ens envien ben lluny de l'escenari perquè no es vegin aquestes arrugues. L'arruga és vella i els agrada lluir-la. I ara, els clips de l'estiu que trobareu al YouTube. No penso treballar a la granja de la Paula mai més. No penso treballar en remull, ofegant-se son enrere, haig el mateix abacuit. Entre els fulls d'aquell diari que em servia de capell, espiava qual corsari de llevant fins a ponent. La vaig veure i no m'ho creia, tremolar sa meva pell, després d'una repassada d'estormell fins a escotell. Un pessic a cada galta, potser no estava despert, i quan pas costat passava, com un llamp ja estava dret. Li vaig dir una picardia, amullada en menorquí, i girant de cop i volta em va respondre xuxí. My darling English fit English, Menorquí.